Avui, este plenari per fi votarà esta iniciativa del govern municipal relativa al servei de transport urbà. I diem per fi perquè a tenor de la seva constant propaganda als canals institucionals de l'Ajuntament i als mitjans de comunicació, vostès fa mesos que venen repetint això. Si entrem a la web de l'Ajuntament, que paguem tot el poble però no sabem si és de totes i tots o només és de la Vall ens uneix, podem observar que el 24 de setembre i després ahir mateix, el 10 de desembre, vostès han anunciat pràcticament el mateix, com podem comprovar en aquestes dues imatges. Com podem veure, l'única diferència entre la primera imatge i la segona és que només han passat 2 mesos i mig i que com fa més fred s'han abrigat vostès més. Per la resta, el titular és el mateix, el tema és el mateix i el fum que vostès estan venent en una part d'esta operació també és el mateix. O sigui que realment l'única bona notícia de tot això és la gratuïtat del transport públic, perquè si entrem a analitzar la resta del paquet podem tindre sorpreses. En aquest sentit, en primer lloc, els vehicles que vostès estan venent, que l'Ajuntament es quedarà a cost zero, estan trencant-se tots per l'obsolescència pròpia de l'edat dels mateixos, segons el seu actual propietari, qui a més manifesta que la qualitat que s'està donant ara mateix amb aquests vehicles no és la que Ontinyent mereix. Aquestes paraules es recullen de principi a fi en la instància general presentada en aquest Ajuntament per l'actual prestador del servei de bus urbà, el 5 de juliol del 2019. I 5 mesos després, vostès van a quedar-se els vehicles en qüestió. I en aquest sentit, des d'abril de 2018, tal com es va informar des del web municipal, sabem que Ontinyent té concedida una subvenció de 112.000 euros de la Generalitat per a l'adquisició d'un nou bus elèctric, del qual a hores d'ara físicament no hi ha ni rastre. Per tant, la bona notícia de tot aquest tema és que la ciutadania d'Ontinyent tindrà un servei de bus urbà gratuït, la qual cosa ens sembla bé i aquesta part de la proposta la compartim, però això sí, de moment haurem de moure'ns amb vehicles trencats, que estan obsolets, tal com diu el seu actual propietari, i que no s'ajusten als paràmetres de sostenibilitat als quals hauríem d'aspirar com a municipi que ha declarat l'emergència climàtica a proposta de compromís. Per últim, hem de lamentar que a vostès no els importa en absolut donar per feta i anunciar públicament aquesta decisió sobre el sistema de gestió del bus urbà abans de decidir-la en este plenari, on tota la ciutadania està representada a través dels diferents grups polítics. I hem de recordar-los que encara que vostès tinguen majoria absoluta, el respecte a les institucions democràtiques i al màxim òrgan d'aquest Ajuntament, que és el plenari, està per damunt de tot. Això és el que diu la teoria i la llei, encara que està vist que últimament vostès no estan per complir la llei perquè fa als plenaris. Això ho repetim després de la denúncia pública als mitjans de comunicació que hem fet tant des de Compromís com també des de l'altre grup de l'oposició, el Partit Popular, i també des de l'escrit que nosaltres des de Compromís hem presentat en aquest Ajuntament dirigit al senyor alcalde. Els recordem una vegada més que vostès només han convocat 2 plenaris ordinaris, el 25 de juliol i el 31 d'octubre, en els 6 mesos que portem de la legislatura. Un fet gravíssim, tenint en compte que la llei de bases de règim local estableix l'obligació de convocar un plenari ordinari mensual en municipis de més de 20.000 habitants, com és el cas d'Ontinyent, la nostra ciutat. I si aquest haguera sigut un plenari ordinari, o vostè, senyor Rodríguez, haguera admès les mocions que vam intentar presentar, tant Compromís com el Partit Popular, avui hauríem pogut demanar el compliment de les obres i dels projectes votats fa 1 i 2 anys en Ontinyent Participa, que a hores d'ara ni tan sols han començat a construir-se. I encara més, vostès impedeixen el debat democràtic en no incloure un punt de pregs i preguntes per tal que puguem desenvolupar la nostra tasca de fiscalització al seu govern. Sembla que no vulguin que la ciutadania pugui comprovar com des dels grups de l'oposició també treballem per plantejar propostes i crítiques encaminades a millorar la qualitat de vida de la gent d'Ontinyent. Moltes gràcies.